Hola, soc la Lluïsa i jo vos faré la introducció d'aquest vídeo que explicarà com funciona la revista de l'Institut, el Llonguet. Bé, per començar, nosaltres som l'equip de reporters de la revista que fem feina a la biblioteca. I per fer feina, cadascú de nosaltres té un ordinador. Bueno, ara vos mostraré què és el que hem de fer cada vegada que encenem l'ordinador. Tenim una sessió per nosaltres, perquè ningú ens toqui els arxius, amb una contrasenya personal. Bueno, i aquests són els programes que utilitzem, per exemple, iMovie, el GarageBand, programes per posar fotos, el Safari, iTunes. I ara en aquest vídeo vos mostrarem com se fan els reportatges, el programa de ràdio i bé, tot el que fem en el Llonguet. Ara veurem què fan els reporters del Llonguet. Tenit, us podries explicar què estàs fent? I en aquest moment, com que no tinc cap reportatge així entre mans, estic consultant el fòrum i deixant un parell de comentaris. Ja està. Gràcies. I vosaltres què fas? Estic mirant el còmic aquest tan xulo que hem fet. Sí. Estem acabant-lo. Man, què estàs fent? Pues estic fent un reportatge, el reportatge de la setmana, en la Yolanda, suposa la nova d'història, i res, li estic posant un poc de música així, intent posar sempre un poc de coses còmiques per fer riure un poc a la gent, que tinguin més visites i que la gent ho miri més, i així que es doni a conèixer el vídeo i tal. Ara mentre m'hi el jefe. No li he demanat. Que no tenia puta idea del que estava aquestes proves. Una entrevista o algo Vam así. fer una entrevista d'aquests dos perquè van fer un còmic i el de meu vol que els demanàvem d'acabar, si els ha costat molt fer tot això, en plan comentaris del director, m'entén, no? Primer a la classe d'audiovisual i Estem bé, no editant, però muntant un poc el que acabem de gravar. Ja està. És difícil. No. El programa de ràdio l'hem titulat L'Hora del Bojo i bé, és un reportatge en clau d'humor i bé, surt el que surt, no? Hola, soc la Lluïsa i aquest és el vídeo d'introducció i vos explicaré... No.